Benvinguts i benvingudes a la primera edició de l'Indescat Talks, un espai en el qual conversarem amb socis del clúster per posar en valor tota la feina que fan, compartir experiències, coneixement i reptes que tenen i compartir d'alguna manera la realitat i reptes de futur que tenen. Avui començarem el primer, amb l'Oriol Sala, de Captiva Esports, president executiu i cofundador, amb quasi bé 20 anys d'història, 20 anys de repte, 20 anys treballant, portant esportistes joves, podríem dir, arreu del món, i un dels primers també socis d'Indescat, va ser membre de la junta directiva i han considerat oportú començar amb Captiva Esports precisament per tot aquest bagatge, per tota aquesta experiència i aquesta vinculació amb el clúster. Per aquells que no els coneguin tant, Captiva Esports, què és, Oriol? Primer de tot, Pere, moltes gràcies. Un plaer ser també inaugurar el primer podcast d'Indescat Talks, en el qual intentarem explicar una miqueta què és el que fem i disfrutar una miqueta d'aquesta conversa. Què és el que fem a Captiva Esports? Bé, doncs intentaré fer-ho de manera molt plana. Captiva Esports va néixer fa 19 anys als Estats Units i bàsicament centra la seva proposta de valor en dur a terme esdeveniments esportius, perquè tothom ho entengui, amb un alt valor, un alt impacte, sobretot centrat en el que seria nanos joves entre 6 i 17 anys, i ho duem a terme a través de 3 verticals. La primera d'elles és a través del que seria esdeveniments esportius, sobretot campaments d'estiu i també tornejos. També la segona vertical seria dur a terme turisme esportiu. Portem a terme també viatges de famílies, sobretot de Nord-Amèrica, principalment cap a Europa, cap a diferents destinacions d'Europa, que després explicarem. I la tercera vertical que duem a terme és un centre del rendiment esportiu, una escola del rendiment que es troba a Sant Cugat, dins de l'escola europea, European International School, i duem a terme un 360 on la formació, els estudis, la competició i l'alt rendiment del futbol tenen lloc per als joves d'arreu del món. Molt bé. Hi ha hagut una dada que m'ha cridat l'atenció. Va néixer als Estats Units. Sí, va néixer als Estats Units en un moment on em trobava, dins de la meva vida, em trobava visquent allà i allà va ser una apertura d'ulls per dur a terme el que seria algú que segurament portaves dins però que estava amagat i una oportunitat. En definitiva, veure que podria haver una oportunitat amb el que ells els diuen soccer, que per nosaltres el futbol, com estava creixent. Tot això gràcies a diferents inputs que vas veient i et vas adonant i dius, compte que aquí això anirà a més. I després vas venir aquí, vau implementar-ho aquí, correcte. I ara esteu en un context en el qual el sòquer americà ha incrementat. Exacte, ara tenim el Mundial, o sigui que millor prova que això, vol dir que estan molt ben encaminats. I que Europa continua sent un referent en tot el que és la formació i tecnificació en l'àmbit del futbol, que és una mica el que us dediqueu específicament, tot i que has comentat abans que hi ha alguna novetat al respecte. Sí, s'ha de diferenciar els diferents programes, el que serien els campaments als Estats Units. Vam començar els primers 10 anys amb trucant a la porta del Futbol Club Barcelona per dur a terme campaments del Barça, diguéssim, allà. La nostra relació va durar 10 anys. Vam ser l'empresa escollida per obrir la primera escola o acadèmia del Barça als Estats Units. Barça Academy. Ara es diu Barça Academy, abans deia FC Barcelona Escola. I la veritat és que va ser un plaer, un honor, i passat això han vingut noves etapes, on estem ara treballant en diferents altres clubs d'Europa, en els quals ajudem també a aquesta internacionalització i a portar la seva metodologia d'entrenament a diferents nanos i que els puguin quedar 3 conceptes d'aquesta escola que ells tenen. O sigui, feu bona aquella dita que diu o internacionalitzar-se o morir, i vosaltres sou un exemple. Sí, la veritat és que som una empresa bastant atípica, poc corrent i diria que amb una apertura més molt destacada. Des del dia 1 sempre mirant la internacionalització. Molt bé, molt bé. Esteu
posicionats als Estats Units, principalment. Sí, moltes de les nostres operacions es duen a terme allà, com dèiem, el que seria els campaments, que seria un gran gruix de nens que movem al llarg de l'any. Després el turisme esportiu és a la inversa, portem famílies d'aquest nen que ha participat als campaments, els portem cap aquí a Europa, i després seria el que seria l'escola internacional del rendiment a Sant Cugat, que és 365, és una escola residencial i tot du a terme, diguéssim, a Sant Cugat. Molt bé, ara que estem quasi bé finalitzant el maig i per ficar una mica de números a aquesta realitat que afrontem l'estiu, època de campaments, campus, etc. Quin volum podem estar parlant? La veritat és que aquest any han hagut diferents factors que sí que és cert que s'estan donant a terme. Nosaltres estem notant com el ciutadà nord-americà està patint una inflació, llavors el nombre no seria el desitjat, però ens estem movent des dels darrers anys entre 8.000 i uns 11.500 participants al llarg de l'estiu i al llarg de tota la geografia americana i canadenca. Nord-americana i canadenca, eh? Especialment en llocs estratègics concrets? No, la veritat és que... Aneu des de Miami fins a Nova York... Tenim uns territoris assignats i a partir d'aquí el que fem és desenvolupar els campaments. A Canadà estem a tot arreu i als Estats Units també en moltes parts, a molts estats d'Estats Units. Molt bé, perfecte. També heu provat alguna aventura en algun altre lloc? Correcte, sí, ara mateix tot just hem posat un peu a la que seria l'apartat del tenis. Ens diem Captiva Esports per alguna raó, sempre ens hem sentit molt identificats amb tot allò que sigui interessant a nivell esportiu, d'algun projecte que sigui engrescador, intentar dur-lo a terme com a repte i ara mateix amb Carlos Alcaraz Academy intentarem posar un peu a lo que seria la formació del tenis, els campaments de Ciutat Tenis, on combinen pel matí els nens i a la tarda els adults. Per tant, posem un peu dins del món dels adults, que fins ara era una cosa que no estàvem treballant. Per tant, més enllà d'una idea, un negoci o una empresa, podríem parlar que hi ha una metodologia, no? Hi ha una manera de fer, hi ha una manera d'entendre les necessitats sectorials, en aquest cas del futbol, que ara esteu intentant trobar l'encaix amb un gran partner, com pot ser el número 1, Carlos Alcaraz, i implementar-ho en l'àmbit tenístic. Efectivament, sí. Jo crec que nosaltres hem d'estar sempre atents a el que seria les oportunitats dins de la indústria de l'esport i en aquest cas diversificar esports és un objectiu, diversificar territoris també seria un altre dels objectius. És una part més estratègica que recentment estem intentant dur-la a terme. Molt bé. En aquest cas, diguéssim, hem fet aquest primer pas amb un altre esport. És molt incipient, farem 3 campaments, un a Madrid i 2 a França, a Niça i a París, i veurem com va. La veritat és que és tot un interrogant, però amb tota la il·lusió i dedicació. Et desitja tota la sort del món en aquest pas, passar d'un esport col·lectiu a un esport individual, passar de grups a nens i nenes o adults, ostres, mereix tots els ànims i més en un context en el qual, visualitzant a Espanya i França, en aquest cas Estats Units, de moment, ens mantenim al tenis un pas prudent, en aquest sentit. I en el context en el que estem, jo crec que també era interessant que vosaltres porteu una trajectòria remarcable amb Indescat, fa temps que esteu a Indescat i compartíem off the record que el mercat asiàtic vau aterrant, el mercat asiàtic... Sí, primer la nostra relació amb Indescat remunta fa uns quants anys. La veritat és que vam veure clar que a través del clúster podríem donar un pas endavant i és molt bo el que seria tot l'associacionisme. Nosaltres creiem molt en compartir experiències amb altres professionals, creiem molt en el que seria anar de la mà també i conèixer de gent que com tu intenta posar el seu gra de sorra a la indústria de l'esport. El clúster Indescat ens va semblar que era un bon lloc i efectivament el nostre recorregut ha estat clarament marcat primer a través de missions que hem fet internacionals, després hem format part de la Junta, intentem participar en totes les activitats que es fan i creiem que és molt important que hi sigui i potenciar-lo. Reforçar, créixer junts, Exacte, créixer junts. Créixer junts i que després per la lògica de mercat
tots els actors ja competireu, però que l'entorn clúster doncs, oferia les màximes oportunitats de creixement o d'innovació, talent, etc. Doncs, però vinculat a Indescat, us vau veure enmig d'una missió a la Xina, que us va suposar una aventura quasi bé de 10 anys després. Sí, no, la veritat és que recordem amb molt carinyo la missió a la Xina, ens va agradar molt. Vam poder conviure durant un temps doncs, amb companys, també vam fer moltes relacions amb membres de clúster d'altres països. La veritat és que doncs, aquestes interaccions són bastant divertides. Vam recórrer, diguéssim, i visitar diferents llocs per intentar introduir-nos en aquest mercat. Vam aconseguir fixar el que seria una acadèmia, Captive Sports Academy, allà a la Xina. Quina ciutat? Vam estar a Shanghai visitant-lo i després vam anar a Beijing. El que és l'acadèmia va ser a través d'un partner que vam conèixer que després ens va quedar, es deia Changsha, la ciutat. En aquella llavors Changsha només era petit, tenia 8 milions d'habitants i l'experiència, diguéssim, que va ser un aprenentatge on vam viure tot, però realment et dona una idea de lo difícil que és entrar dins del mercat xinès. Sí, tot i que l'àmbit de l'esport, la porta te l'obren enormement, però culturalment és complex. És complex, la veritat és que tens bones reunions, tens bones sensacions, però, ostres, intentes fer el seguiment un cop tornes i tot es va complicant. La veritat és que jo crec que calen uns quants viatges per consolidar-lo. Sí. I sobretot el partner local, que és clau. Com a tot arreu és determinant, sí, correcte. Però, referent a la missió de Xina, vam disfrutar molt, ens vam passar molt bé i vam tenir moments que van ser doncs, molt... Molt bé. Xulo, sí. I ara què? Ara has comentat que obrim porta en el món del tennis, continueu en un context que deies d'americà que segurament tampoc és fàcil, o estar allà, o d'Europa anar allà, o inclús d'Estats Units venir aquí. O sigui, és un context geopolític... Aviam, la veritat és que fins ara, al llarg dels anys, els darrers anys, ha anat, diguéssim, el negoci fluint prou bé. El tema és que des de l'entrada del Trump, el tema dels arancels, des del que seria la guerra que estem visquent, tot i que ara està més calmat, el tema de la inflació dels Estats Units s'està notant. Per tant, al no ser un servei, diguéssim, de primera necessitat, doncs al final sempre sembla que estan esperant una miqueta més per registrar el seu fill. Recorda que estem treballant el que seria un mercat més premium, diguéssim, no? Vull dir, campaments d'estiu, doncs si valen una mitjana de $350, el nostre potser val $600, quan pots i tot va bé i flueix, doncs l'economia, doncs fantàstic, però si no, doncs potser podem buscar altres opcions. Estem en un moment una miqueta més a l'espera de veure que s'arregli tot una miqueta més, que tornem a l'estabilitat que hi havia abans econòmica i l'alegria que hi havia abans, però està clar que el mercat nord-americà és un mercat molt agraït, si treballes bé, doncs respon molt bé, ara també és molt exigent. Nosaltres hi creiem molt. Dit això, també tot el que ha succeït ens fa valorar també el fet que ens obrim a altres mercats, no posar tant esforç, diguéssim, en un sol mercat, tot i que sigui molt interessant. Llavors, en aquest aspecte sempre hi ha la vessant de, ostres, i si treballem una miqueta millor a Europa també, i si treballem una miqueta més també a Àsia, que són mercats també que també estaríem, diguéssim, dins de la indústria de l'esport força destacats, i estem una mica valorant diferents opcions. Lo de diferents esports, sens dubte, vull dir, com et deia, és la nostra obligació estar atent a qualsevol oportunitat que veiem i valorar-la com requereix. Molt bé. Hi ha alguna diferència remarcable de la competitivitat a nivell de Nord-Amèrica? És a dir, l'eterna o reflexió dels estats del nord tenen una visió que no té res a veure amb els estats del sud, Canadà potser és un altre món, que no té res a veure ni Canadà ni Estats Units amb Europa, no sé... Entre aquests dos països sí que lògicament hi ha diferències, dins dels Estats Units ja hi ha diferències, però sí que destaca una cosa que ja sabíem des d'aquí, que és, ostres, tenen quatre esports molt marcats, la NBA, quatre esports a través de la NFL, la NBA, la NHL, el hockey, i després està el tema del futbol. Llavors conviuen quatre esports de manera molt marcada
i és difícil fer-se un forat, tot i que estigui creixent. A Canadà, per altra banda, sobretot el hockey, però després el futbol té més protagonisme dins dels nens. Té una quota de mercat de participació una mica més alta que als Estats Units. Llavors, bueno, són culturalment sí, diferents. I de seguida és massiu, no? El sòquer, el futbol, sí. de seguida ja són mil nets, no? Penetra molt. Sí, els clubs allà són una altra història, aquí els clubs són molt més petits, allà són molt més grans, però, bueno, veiem, a veure com va aquest Mundial. La veritat és que hi ha molta expectació. Sempre diuen que després d'un gran esdeveniment doncs queda aquell poso, no? I a veure si després això marca un altre... És un repte. Canadà, Estats Units, Mèxic, es posen d'acord en promoure un esport que per ells fins al moment tampoc era la bandera, ara fan aquesta aposta, i veurem com això reverteix tot en l'academy, en la base, en la promoció del futbol, sòquer o com li vulguem dir, en qualsevol cas ja ens entenem. La pilota. Exacte, l'esport de pilota als peus. També seria interessant, Oriol, heu tancat un acord, esteu treballant amb el Real Madrid Foundation, sí. Per tant esteu amb clubs capdavanters a nivell europeu. Explica una mica... Bueno, la relació amb els clubs sempre és una relació que, bueno, diguéssim que és de necessitat, o sigui, al final un club de futbol busca la seva internacionalització, molt sovint es du a terme a través de partners, no? A través de llicències que es concedeixen a partners perquè operin. Llavors, la relació sempre l'has d'entendre des d'un punt de vista que, bueno, que al final doncs, ha de ser un win-win, no? I no només un win, perquè, clar, lògicament... Amb l'escut no se'n fa prou, hi ha gent darrere treballant. Jo crec que ha calgut fer una mica de pedagogia amb això perquè molts representants de clubs es pensen que sí, que, ostres, vull tenir la gorra, i allà surten els nens. No és tan fàcil, la veritat és que tot costa i, bueno, és una relació necessària on dues parts s'han de portar molt bé i entendre molt bé i intentar-ho fer el millor possible perquè, com el que diem, l'objectiu per part del club, que és tenir un bon partner que pugui dur a terme i abanderat de la seva marca ho porti el millor lluny possible i amb millor professionalitat, i nosaltres, doncs, que lògicament sigui un negoci rentable, perquè al final també... Som empresa, vull dir... Som empresa i hem de... Dediquem a això. Som empresa que optimitzeu o podeu maximitzar els recursos de clubs esportius. Aquí a Europa, o si volem dir aquí a Catalunya, entitats generalment sense ànim de lucre o així, que d'alguna manera els hi oferiu la possibilitat de maximitzar ingressos, optimitzar recursos i oportunitats per al final revertint la seva activitat, que és la promoció de l'àmbit esportiu. Sí, sens dubte. Nosaltres ens definim com una empresa que al final oferim experiències. Vull dir, realment el concepte de dur a terme esdeveniments formaria part potser ja de més d'un passat. Ara, si t'hi fixes, dins del món de l'esport es busca oferir experiències que realment tinguin un impacte en la persona, experiències que et deixin, doncs, o que t'ajudin a entendre que formes part d'algú que realment ho sents, ho vius. En el tema dels campaments, doncs, posar-te la samarreta d'un club és algo molt important, molt aspiracional, no? En el tema de lo que seria el viatge, el turisme esportiu, és significatiu com està creixent any rere any, no? La gent creua fronteres per anar a fer un Ironman o per anar a fer qualsevol cursa, una marató, també per dur a terme un programa esportiu tu sol o amb la família. Són situacions molt maques que realment t'ofereix l'esport, no? En el cas d'una acadèmia del rendiment, és també una experiència molt xula on la part formativa té molt pes, la part personal i desenvolupament personal és també determinant. Nosaltres tenim psicòlegs esportius dins de casa, treballem tot el que seria la part Invisible Training, que és també la formació també en certa manera personal, tot el que passa fora del camp. Tenim cura també i actuem com a pare i mare, no? Perquè som menors. Els pares us entreguen la confiança. Ens entreguen la confiança, que per cert és el més valuós que un pare té i ens posa molta pressió, però és una pressió que recollim amb molta il·lusió. I són 20 anys. I són 20 anys, sí. I realment passa el temps i ja veus com aquell nano després t'envia una foto i dius, ostres, gràcies a Captiva Sports Academy per haver-me ajudat a assolir aquest pas, doncs ara estic aquí o estic allà, o bueno, les relacions que es formen allà aquests anys. Molt bé. És molt maco. Molt bé, i precisament aquesta última vessant que deies,
jo crec que el que deies, després de 20 anys de treballant, coneguent diferents mercats, diferents països, estudiant a Europa, a Àsia, a Estats Units, inclús tot el continent americà, Catalunya, en quina posició estem? Com estem? Com reflexionem al voltant de Catalunya com a pol d'atracció, com reflexionem com a competitivitat de Catalunya en l'àmbit esportiu, com ens perceben, una mica... Bueno, és una pregunta que potser se li hauria de formular potser a la presidenta o ostres, no, fora bromes, però no, jo crec que, aviam, sobretot Catalunya està visquent un moment, jo crec, molt dolç, jo crec que estem sent un pol d'atracció per diferents tipus d'esports, no? Tant de motor com també el tema del futbol, però també el tema de waterpolo, o sigui, crec que som un referent en moltíssims aspectes, el bàsquet, el handball, jo crec que estem en un moment molt dolç i, francament, confio que a través del clúster es puguin impulsar i podem ajudar a aquests socis que també ajudin a dur a terme doncs, aquest impuls cap a Catalunya com a epicentre i des d'aquí doncs, el que seria pues, les lleis de l'esport i diguéssim tots els diferents estaments. Hi ha un element important a nivell legislatiu i així la Conselleria ho ha posat sobre la taula, que per primer cop tenim conselleria en l'àmbit esportiu i ha marcat un eix molt definit, que és el turisme esportiu. Catalunya té una geografia que permet treure molt esdeveniment i a partir d'aquí la promoció del territori a través de turisme esportiu sembla que és un eix estratègic tant en la promoció econòmica com en l'àmbit legislatiu, pel que sembla, com en les polítiques que estan desenvolupant aquest nou govern, que avui sembla que hi ha acord de pressupostos i desitgem que aquest impuls de l'àmbit esportiu també sigui recollit a nivell de pressupostos. Dit això, la vostra trajectòria va comportar que el 2015 us obtinguéssiu el Premi Empresa Internacional de l'any, no? El Premi Indescat en 2015. Seguim en aquesta visió de, ja ho has comentat, d'estar atent a tots els mercats, estar atent a què passa en la indústria esportiva. Teniu fixat, més enllà d'Europa i Àsia, podríem concretar algun lloc concret que diguessi, hòstia, és que aquí ara estan despuntant, jo que sé, països de Llatinoamèrica, Oceania, que potser ja és més complex. Heu analitzat una mica els propers passos a nivell internacional de competitivitat, que estan despuntant en l'àmbit esportiu? El que hem fet és bàsicament començar a mantenir converses amb altres empreses que sí que estan en aquests territoris. Llavors, és una cosa que crec que és una pràctica que ha de ser molt sana i també molt interessant, que és això, parlar amb altres empreses o empresaris que estan treballant dins del mateix sector per poder entendre molt bé com els està anant, quins reptes estan tenint, poder compartir, diguéssim, experiències, visions i inclús mirar d'arribar a acords de col·laboració per poder posar un peu, no? I al final tu pots anar pel teu compte, com vam intentar nosaltres, un partner a la Xina i good luck, però en aquest aspecte jo crec que és bo també anar de la mà, precisament. Jo crec que Indescat ajuda precisament a això, a que puguis mantenir relacions i veure si hi ha acords. No, totalment. Oferir un ecosistema per al final millorar la competitivitat i els errors, problemàtiques o situacions que les empreses s'han trobat, doncs ajudin d'alguna manera a altres que s'estan plantejant el mateix. Jo crec que la teva experiència... Sí, o sigui, nosaltres podríem tenir força cosa a dir sobre el mercat nord-americà i d'altres ho poden dir a través de Llatinoamèrica, per exemple, experiències que s'han establert a Llatinoamèrica i d'altres, per exemple, a països d'Àsia. Crec que cadascú pot aportar el seu gra de sorra i l'important és no, diguéssim, intentant veure que junts es pot arribar més lluny. És ecosistema, ecosistema. Perfecte, Oriol, ja estem acabant. Reptes, futur,
com ens visualitzem d'aquí X? La veritat és que... I t'ho dic ara a l'inici de l'estiu, quasi bé, que dius que acabi l'estiu, perquè... Però bé, parlem de futur, va. Jo crec que, sens dubte, el que ens espera el futur és molt emocionant, el que ens espera el futur és molt engrescador, sempre estem buscant nous reptes i els trobarem. Concreció, a dia d'avui encara no puc, però sí que crec que passaran coses molt xules i que això ens fa mantenir-nos vius i seguir competitius, sí, sempre mirant endavant. Esteu actius a xarxes, totes a nivell de web i, per tant... Treure profit de tots aquests anys d'experiència per seguir empenyent amb força, sí. Molt bé, perfecte. Doncs ja finalitzant els darrers instants d'aquest primer podcast amb l'Oriol Sala de Captiva Esports, agrair tots aquests anys de treball, agrair que la vostra experiència, compartir la vostra idea, visió i, sobretot, les patacades, que a nivell d'empresa són més patacades que alegries, però al final això acaba sent... Ara es diu aprenentatge, Sí, no? Sí, ara es diuen aprenentatges. De molts aprenentatges. Però Déu-n'hi-do, hem après molt, sí. Doncs moltes gràcies, Gràcies a Oriol, tu. i a seguir endavant.